Anys de teatre és un espectacle que surt a partir d'un text de David Mamet que es diu Una vida al teatre. És un text que parla d'un actor gran, d'aquells que ja ho han estrenat tot, i que d'alguna manera està ja baixant, començant a baixar del cim on porta molts anys. Hi ha un actor jove que sempre l'ha admirat i que de fet està encantat de poder ara compartir amb aquell actor que havia sigut el seu ídol i que, com passa sempre, a poc els papers s'aniran canviant. L'actor gran comença una certa decadència i l'actor jove es converteix en l'estrella del moment. Aquest text del David Mamet és una mena d'homenatge al teatre. Mostra totes les feines que fan els actors per poder aixecar un espectacle. Per això hi ha moments que estan en el vestuari, que parlen de que un d'ells ha anat a un càsting, de que critiquen els crítics, de que tenen problemes amb determinada il·luminació, i també hi ha moments que es veuen espectacles que ells els estan representant en aquell moment. Aquests espectacles els hem canviat i en lloc d'utilitzar els que mostrava el David Mamet, hem fet servir espectacles que nosaltres havíem fet en el Partiquí. És allò que a vegades es diu de teatre dins del teatre. El vam buscar, vam trobar aquest espectacle, el vam retocar perquè en l'original només hi ha dos, l'actor gran i l'actor jove, però ens va semblar que era molt important la regidora i que d'alguna forma també s'ha de pensar que en el teatre no són importants només els que es veuen i els que reben l'aplaudiment. Quan els actors al final de l'obra senyalen endavant, endarrere, als costats, d'alguna forma estan fent partícips totes les persones importants per aixecar un espectacle.